Diuen els ancians que són molt antics que temps era temps i que ara, on així estem, era un descampat, una vinya o pot ser un solar sense res al costat. Benvinguts totes i tots, vilatans i forasters. Volem convidar-vos a fer un viatge a través del temps de la història d'est espai, d'est edifici que poquet a poquet l'anem recuperant la reial fàbrica de pisa i porcellana de la nostra vila de l'Alcora. Tota història té un passat. I el nostre romanç comença quan Marco Polo va tornar de l'extrem orient al segle XIII. Entre els brocats de seda, les espècies i flaçons d'extravagants fragàncies, portava una petita jarra verdosa. El celebrat comerciant i viatger la va anomenar porcellana. Perquè era així com se'ls deia en italià als caragols cipraeiai, per la semblança de les seves extremadament llises i brillants petxines amb el material. En aquest moment, Europa sencera s'enamorà irremeiablement de la porcellana. I l'enigma de la fabricació de la porcellana va ser l'anhel de les més importants corts europees al llarg del segle XVIII. La fórmula de la porcellana va ser l'objecte de desig de tots els nobles de la cort de Felip V. Encara no, Felip V. De l'anterior. Soc el pregoner i des d'aquesta plaça et conte tot el que passa i així us és el primer. Soc el pregoner i des d'aquesta plaça et conte tot el que passa i així us és el primer. Soc el pregoner. I és en este moment on apareix Don Buenaventura Barca de Bolea i Ximénez d'Urrea, el 9è comte d'Aranda, un home culte i il·lustrat amb idees molt avançades al seu temps. Seguiu-me. Veniu. Perquè tot va començar un dia a la plaça de l'Ajuntament de la vila.
Disculpe. Continuem. Don Benaventura vol anunciar les condicions de passar de la vila de l'Alcora a les Corts de París de les Franceses per a tot aquell que vulga instruir-se en el ram de la porcellana i altres qualitats. En primer lloc, els aspirants han de comprometre a aplicar tota l'atenció possible per adquirir i aprendre tots els secrets que els porten a aconseguir tal fi. I sota jurament per Déu Nostre Senyor i per la senyal de la creu, els escollits prometran i s'obligaran a que mai revelaran cap dels secrets adquirits a les citades porcellanes. Jo estava contant de forma general, secrets no. Tampoc qualsevol altre que per qualsevol causa, raó o motiu, sabessin, aprenguessin o descobriren per si mateixos. Per la seua part, sa excel·lència es compromet a donar a les seues mullers i famílies 150 lliures, moneda del regne pagadores en mesades, per cada any que dure la seva estada a París. I els aspirants elegits se'ls mantindrà per compte de sa excel·lència pagant-los 250 lliures per cada any de la seva absència. I si els anys de París no els senten bé, podran tornar al poble abans d'hora sense que hi hagi cap penalització per a ells. Ostres, com unes vacances pagades. Signat el comte d'Aranda, l'Alcora de 1725. No sé, ja ho veu, com se poden imaginar el poble sencer es va revolucionar. Volen saber què va passar? Volen saber-ho? Vinguen aquí. Pare, són 250. Mira aquí, Està molt bé, pare. que no te'n vas anar del poble i menys tan lluny. Però, pare, que... Ni pero, ni pare, ni res. I tu et quedes así. No, pare. Jo vull anar a París. A veure, què se t'ha perdut a tu al París de les Frances? Pues que vull estudiar. Estudiar. Que no vull quedar-me tota la vida siguent un no res al poble. Estudiar, treballar és el que has de fer, treballar. A més, tu ja eres aprenent de terrisser. I m'has d'ajudar a ton pare i a ta mare. A l'horteta, a agafar les garrofes, el que faci falta. Però, pare, a mi m'agrada pintar. M'agrada dibuixar. Mira, per a pintar quatre cantos, com feia l'abuelo, no fa falta anar-se tan lluny. No, pare. Jo vull anar a París. Sí, crec que ho puc fer molt bé. Mira, Miquel, deixa de somiar, per favor, Deixa de somiar. Però, pare... Ni pero, ni pare, ni París, ni res. Però, pare, es diu París, pare, París. Pues París, París. Què fa? Mira, ja s'acaba la conversa. Fora d'ací. Collons. I esa boqueta. Pare, però és que pare, que paguen 250. Mira, vés-te'n. No vull sentir més de París, ni París, ni res d'això. Que per a tu són... Tira! Pesat, Miquel. ¿Ha dit 250? 150 para la Però família. mega és, Quants són? 400. Per dos? No, pare. Si te vas a aprendre tareas. Espera, i si vaig jo? Son 250, 250, 500 y 150 para la familia. Miquel, escolta! Miquel, per favor, vine! No és casualitat que el comte d'Aranda, un dels homes il·lustrats més emblemàtics del país, fixés la seu de la seva empresa així a la nostra vila de l'Alcora. Tenia una zona, una arrelada tradició terrissera. Quan es va fundar la fàbrica, ja comptàvem almenys amb 20 forns dedicats a fer càntirs, d'olles, llibrens i
diversos utensilis d'ús quotidià. Com veuen, l'edifici ha patit innumerables canvis. Poden veure allà darrere tones i tones de runes, taulells, ceràmica, sobre les que s'ha anat construint. Però no us preocupeu, poquet a poquet i amb bona lletra anirem redescobrint la Real Fàbrica de Pisa i Porcellana de l'Alcora. Però què fan ahí? Anem cap al París de les Frances, no? 800 milles, quasi 1.300 quilòmetres! Pugem al carruatge, a la Berlina de la imaginació! Tanqueu-nos la porta, no sé cosa que se'ns escapi el cap. Sabeu un secret? El procés més difícil i complicat de tota la fabricació de la porcellana és la cocció. Perquè si no fas una bona cocció, a fer la mà tota la feina feta anteriorment, amb les conseqüents pèrdues econòmiques i de tot tipus que hi ha. Voleu conèixer els forns? Sí? Ja els heu vist? Hace tiempo. Doncs anem a tornar a veure'ls d'una forma diferent. Així que anem a començar visitant la part dels forns de baix. Passeu. Fes-nos de guia que ja els coneixes. Sí, vai. Qualque cosa que això ho tenéis. Lo de fora no tot, no, però el mateix del fort. El de matí, perquè hi ha molta gent. De matí, que ja m'estan gravar igual que ara. I després gravaria d'altres maneres. La part més baixa és la cendrera. És on es fa el foc. El dau és la cambra inferior. Aquest cercle que teniu enmig. I es troba semienterrat 1 metre per baix de la boca d'alimentació. El combustible preferit així a la Real Fàbrica no és la gent, no, tranquils i tranquil·les, és la malea. Ja sabeu, argilaga, romer, què més? Coscoll, matissa, també, de vegades, la fusta de la poda de l'Almeler i també de l'olivera, per favor, això, suspesos, suspesos. Nosaltres sempre hem preferit la malea per les seues millors qualitats. I no us podeu imaginar el trànsit de carros de llenya que havia, i mossos, aprenents, i en el moment de la cocció, les flames que eixien per la boca d'alimentació cada vegada que estirava un gavell. Entreu i visiteu-los vosaltres. Passeu per ací. Veniu. Passeu. Vine. Passa aquí. Vale, cap a dins. Carros de llenya i de nadons. No se tireu ahí, que això no s'entrera. Passeu. Mireu a veure si trobeu alguna cosa. I a l'arxilega no la toqueu, que punxa, Això és el forn de baix. D'acord? Així se ficava la malea o la fusta de l'olivera i se ficava així, entrava per així, se cremava així, això punxava cap avall. Vegeu els forats? A dalt, ara ho veureu, però a dalt és la cambra de dalt on està la cocció de les peces, d'acord? I, bueno, crec que m'he cridat, no? Les peces estan dalt. Passa. Estan xulos, Voleu veure els altres dos?
Sí? Ah, no ho sé. Mireu els altres i intenteu buscar-ne diferències. Vinga! Passeu els altres a veure si trobeu alguna diferència. Mireu que ja estan així els que venen de l'altre a buscar-ne diferències. Veig que vostès van com si anaren a una festa a buscar parella i van tots marcadets amb uns números. Doncs anem a fer una cosa. Per números, els números 1 entraran al forn número 1. No se m'haguera acudit mai. Els números 1 entrem al forn número 1, els números 2 els entrarem al forn número 2 i els 3 al tercer. Pugem a veure els forns de la part de dalt. Carlos, si hi ha alguna cosa que no és correcta, li dic, això no es fa així. El meu nom és Perales. Mon pare era Perales i també era forner. Hem passat de generació en generació. Doncs bé, anem a explicar-vos el procés de fabricació de la ceràmica ací a la fàbrica. És un procés prou definit amb els passos. El primer és la decantació de les terres. En aquest, el que fem era llevar tota aquesta part que era molt pesada, com les roquetes que ens trobàvem, o aquesta part més lleugera, els materials que eren com les fibretes vegetals, la palla o algunes fulletes que trobàvem. Tot això feia que tinguérem una argila purificada. I ara ja podíem dir que anàvem a una feina molt pesada. Sabeu quina és? La de pastar el fang. Era una feina realitzada a mà tradicionalment. Aquesta feina va donar lloc a una frase feta. Enviar algú a pastar fang. Sí? Aquesta és la que ja tindríem una vegada l'hem pastat. I ara donaria pas a l'altre següent, que és el de donar-li forma a la peça. Per això, encara que sí, en aquest forn, també hem utilitzat altres formes, com per exemple el torn, com en la pel·lícula de Ghost. També s'ha utilitzat els mobles. Mireu, aquesta és una sabateta. Ho veieu? Va tindre molts avantatges. En primer lloc, ens permetia tindre totes les mateixes dimensions de les peces. A més, més velocitat. I per últim, també aconseguíem tindre peces molt més complexes. I ara ja, una vegada feta, passaríem a la primera cocció. La primera cocció era una anomenada bescuit, el bizcochado en castellà. O també l'anomenaven l'escaldat, que també va donar lloc a una altra frase feta. Sí? Doncs ara va el pas de la decoració, però aquesta no us l'explicaré jo, vos l'explicarà el meu company. Aneu al forn 2. Doncs anem al forn número 2, a veure si ens continuem contant secrets de com fer porcellana. Així, a la Real Fàbrica, primer tenim això que és el biscuit o bizcochado en castellà, no? Pues lo primer que tenim que fer per a començar el procés de decoració és esmaltar la peça biscuitada. Així que li tirem l'esmalt líquid blanc
que seca molt ràpidament i dona pas a esta figureta, que és pues, la que no sucre, no sucre. Això és esmalt, que després li puja la temperatura, ja sabeu, no? Com se queda bonito, Esta le agrada la obra ceràmica. La qüestió, què hem de fer després? Ja podem decorar amb el dibuix decoratiu. Molt bé, i així a la fàbrica utilitzem els estargits per a dibuixar. Sabeu què és un estargit, no? Un full de paper de què? ¡De Seba, por favor! Esto van a suspender, tú sí que sabies això, no? Sí. Van a suspendre, mira. La qüestió és que fem el dibuix, d'acord? I amb una agulleta anem fent un seguidet de punxetes i fraets per tot el dibuix. Agafem la peça esmentada i anem a utilitzar una miqueta de carbó vegetal en pols. Anem així, la polseta passa pels foraets i a no ser que siga que me les ha vingut, estarà així. Bueno, anem a imaginar que està, d'acord? La qüestió és que ja una vegada tenim el dibuix, arriba el moment del pintor, que aplicarà els colors amb un pincell especial fet de pèl de... Sabeu de què és este pèl? El pincell? ¿De cerdo mateix? No, de cerdo, per favor! El cerdo va perdido. Mira, això està fet de barba de... De ovella, de cabra. De xoto! De xoto! Per què? Perquè el pèl de la barba de xoto és més finet i més rígid. Aleshores podem fer estos dibuixos tan precisos. Així que queda molt bonico, no? La qüestió és que ja tenim la peça, que està ja, imaginem que està preparada, i el segon pas, quin és? La cocció, la segona cocció, per favor. Aneu a suspendre, Jo no vull dir res, però que la gent té moltes ganes d'entrar-se a treballar, Que hi ha molts privilegis, que ja t'ho dic jo. D'acord? Bé, no passa res. Se fem un resumet, un esquema i a estudiar. Però de moment se n'aneu al Fort 3, d'acord? La segona cocció, que és la més delicada, clar, perquè arribats a una temperatura, els colors i l'esmalt es fonien. I clar, si en aquest moment dues peces entraven en contacte, s'apegaven i no es podien separar i s'haurien de llançar al fred. Em recorda una història. Jo és que no vull parlar mal de ningú, però no sé si coneixeu a Perales. Sí, Perales. Es conta una història que Perales, que era un fermentació, una vegada va carregar malament el forn i es va malmetre tota la fornada. I clar, un dia va vindre el seu director i li va dir: Perales, que todos mis bienes se van a los viñales. Los viñales era la zona més propera a la fàbrica on es llançaven les peces que havien xismat. Aquesta cocció es posava en caixes de ceràmica refractària, així, apilades, perquè no entraven en contacte, com s'ha dit, i les portes de la cambra, tant la de dalt com la de baix, es sellaven. Amb fang, rajoles refractàries, tamo... Algú sap què és el tamo? El tamo? És com la part que sobra de la... Sí, de la pell del cereal, la part que sobra. Hi ha una dita a l'Alcora que està relacionada amb el tamo. No la coneixeu? Vosaltres sou d'ací? Sí. Ui, examen, examen. La dita és, estar fet tamo. I estar fet tamo, què vol dir? Vale. Què vol dir? Que estàs cansat, que estàs fet... Estar fet pols, molt bé. Quan el diem no sabia què volia dir. Doncs després d'aquesta segona cocció, se sellava també els forats de la cambra
i la boca d'alimentació, perquè clar, és molt important quan puja la temperatura, però també com es refreda el forn per a que la cocció faci. I esperar que Perales no haya ficat la mà enmig. Clar, ara ve el moment més divertit, que és esperar a que tot hagi bé i clar, mira. Aquestes peces, quan la cocció estava bé, es posaven en caixes de fusta de senyals de Viscabella. Mira. Ui, això no té res a veure, no? Sí. I, clar, per a la seva venda s'exportaven a molts llocs, però els més importants cap a la platja de Borriana i Castelló per via marítima i cap a la via terrestre en Madrid, que era el seu principal mercat, junt a París. Us ha quedat clar, no? Sí, molt bé. Fins així el procés de la ceràmica. I ara jo us convido a continuar el viatge, que encara teniu que fer l'examen al final de la visita. Vale. Ja ho tenen clar com es fa tota la porcellana? Ja ho tinc clar. Molt bé. Així tenim l'entrada actual a la fàbrica, però l'entrada original no era esta. Estava prop de per on hem entrat a fer la visita, però ja l'estan restaurant. Com hem dit abans, poquet i bona lletra. Durant els 2 segles de vida de la Real Fàbrica s'ha passat per diferents fases, èpoques i estils, com per exemple, estil francès. Estil oriental. Estil madamita. Estil ramé. Estil flors alemanes. Estil cacharrero. Estil navío. Fauna. Plats d'engany. A més han fet figuretes, plats, taulers, plaques. Al llarg del temps van anar canviant la fàbrica diverses voltes de propietari, però ja no va tornar a ser mai més la Real Fàbrica amb la que el comte d'Aranda va enamorar tota Europa. El 2010, però, l'Ajuntament de l'Alcora va adquirir els 9.000 metres quadrats que tenen aquestes instal·lacions i els va donar una nova vida. Esta és la nau dels forns. És el primer espai que s'ha restaurat. Durant la restauració d'aquest espai s'han trobat coses molt interessants. Mireu allà dalt. Mireu. Ho veieu? Allà dalt, mireu. Ho veieu? Sobre un fragment de lluïda ha quedat conservat el dibuix d'un personatge molt enigmàtic. Qui podrà ser? Ah! Potser siga un bandoler! O un cavaller! O un pastor? O un pirata! Un traginer! Podria ser un traginer dels que portaven la ceràmica de l'Alcora cap a les Rècords. Sí, és un traginer. Eren els encarregats de transportar la ceràmica des de la Real Fàbrica fins als magatzems de la ciutat i també als ports de Borriana i de Castelló. I també per a les ceràmiques que venien als mercats ambulants. Com el quadre de Goya,
El cacharrero. Ara sí que sabeu el cacharrero? El muntacàrregues també es va respectar i restaurar. És de la dècada de 1950. A dalt de les bigues que creuen tota la nau, es va construir un assecador de taulellets. Que pel muntacàrregues pujava i baixava, facilitant la càrrega de les dues cambres dels forns. El muntacàrregues i la galeria per on transcorregut dels forns de baix són ambdues coses de la dècada dels 50 i ens donen una bona idea de l'evolució d'una fàbrica tradicional de Pisa a la fabricació del taulellet industrial. Però si el poble de la cabeza té cultural de parte com aquest i cada vegada té més peces. I més grans. Immenses. Continuem el viatge. Continuem el viatge. Com els he dit, este és el primer espai que s'ha restaurat i ara anem a fer un salt del temps i anem a entrar en la gran nau Vic. En este espai, com poden veure, se li ha canviat la coberta, que abans era de fibrociment i era prou insalubre. Estava plena de forats, com la de la nau del costat que podeu veure. I quan plovia, plovia més dins de la nau que fora al carrer. A esta nau se li han donat nous usos, tot i que encara falten una bona comesa, el que falta els tancaments, l'anivellament del sol, així que vaig anar molt de compte no tropeçar, que ja he vist algú que ha tropeçat a l'entrada. Climatització, perquè si tanquen amb la calor que fa. Han restaurat també el forn bicanal que tenim ahí, que és una altra fase d'una altra època de la fàbrica, i les dues premses de taulellets que veurem al final. I una de les coses més interessants, al fons de la nau Vic van a fer una cafeteria restaurant. Vinguen. Esta nau, els usos que se li han donat, són quasi incontables. Així, ara mateix es fan tallers de porcelana, restauracions decorades. Tenim exposicions del que fan els alumnes dels tallers de porcelana. Allò que hi ha allà és el forn bicanal de què els parlava. Però és que això s'ha gastat d'aula, s'han fet entregues de premis.
s'han fet congressos. Això s'ha fet fins i tot, així s'ha fet. Ha sigut el fotopol de l'Europa League que va guanyar el Villarreal. Així, exposicions de fotos. Així està l'hoja que fins i tot... No seguisquen el joc, no seguisquen el joc. En esta nau també s'ha fet l'homenatge a les víctimes dels camps de concentració. Però bé, passen al fons de la nau. Des del país de les Frances no només ens van portar el secret de la porcellana, els vernissos, les pates, el guiós, la passant, també van portar un nou bar, el Vigoret!
un bon minuet sempre va acompanyat d'allò que ens fa cosquilles al gimnàs i que se'ns puja un poc al cap. També important del bagui de la fams. El xampà! ¿En serio? Les 10 del matí és la millor hora. Hi ha un moment de la vida que l'única cosa que hem de salvar és la roba de treball. La conversa es elixir de Déu, és alegria de fibres, que no voy a Tu aboques aquest líquid daurat al goter i només pots pensar en somriures, en mirades, en brindar, xin-xin, en les dobles. Les grans històries d'amor sempre comencen a campar. I també els grans enganys. Imagina les bombones, ser com chicotetes papallones que se olvida la libertad. Que vayan y vayan, eres la luna. Mira. Doncs primer mirarem els camallones i ballarem com podem. Important un paquet de la fama. Les va mollete. Evident que el compte d'Anna prepararia la fàbrica de vins especials d'Alcora. Eso les va morir que no se arreglará la fama. Ja el tenim tots? Señores y señores, salud. Arriba, abajo, al centro y por adentro. Gracias. Ya, Mira, pero así había una persona que per acabar la visita, només queda dir, com diuen les ordenances de la Real Fàbrica, que ningú no pot eixir de la fàbrica amb barret ni capa per no endur-se cap peça que puga revelar els secrets de la fabricació de la porcellana que es feia en aquesta fàbrica. el champán. Es el champán. Les ampolletes. No ha sigut jo. Les ampolletes. Els pollets. Ai, les bambolletes per ara es van del fetge. Bé, així que els convidem a que voluntàriament es despullen per poder comprovar que no s'emporten res de valor material i que l'única cosa que s'emporten és tot allò que han après i han gaudit
Vale, entonces, Mísegas. Vale. Sí, no queda. Vale. ¡Molt